lloc que agrair-vos la presència en aquesta compareixença. Com sapigueu, hem tingut una junta de portaveus que van demanar als grups municipals per parlar dels incidents o els fets que havien tingut lloc darrerament a la nostra ciutat. Hem aprofitat aquesta compareixença per a votar una declaració institucional. Jo públicament volia agrair la responsabilitat dels grups a l'hora de buscar aquesta imatge d'unitat, la major unitat possible del consistori davant d'una preocupació dels ciutadans. Sense cap mena de dubte, diu molt a favor d'ells aquesta voluntat i aquesta responsabilitat. El text que hem votat, i l'hem votat favorablement, les persones que estem aquí drets, els podeu veure, no cal que els enumeri un a un, diu el següent. Es titula, és una declaració institucional per una millora de la seguretat ciutadana a Mataró. I diu així. La seguretat és una necessitat vital i un dret fonamental de les persones, un element essencial de la qualitat de vida de la ciutat i els barris, i un factor de cohesió social i de dinamització socioeconòmica. En definitiva, un garant essencial per al ple exercici dels drets i les llibertats, la convivència i el progrés, que per tant mereix la major atenció i protecció possibles per part de totes les administracions, autoritats, serveis i entitats que vertebren la nostra societat. Atès que la ciutadania està vivint amb un justificat sentiment de preocupació i temor l'increment de determinats fets delictius constatats a Mataró durant el darrer any, l'Ajuntament ha d'assumir en primera persona aquesta inquietud i respondre de manera immediata a les demandes d'uns ciutadans i ciutadanes que tenen dret a sentir-se segures. La delinqüència, però, no és només la conseqüència de l'actuació de persones que han decidit viure la seva vida fora de la llei. És també la manifestació última d'una problemàtica molt més complexa, de naturalesa social, educativa, econòmica o habitacional. Motiu pel qual, a més de l'actuació policial, és imprescindible un abordatge transversal i participat tant de les seves causes com de les seves conseqüències i un fort compromís i implicació per part de tots aquells que han d'intervenir en la solució o en la seva resolució. Davant d'aquesta situació, l'Ajuntament pren el compromís i la responsabilitat de la millora de la seguretat, la convivència i la qualitat de vida de la ciutat, dels barris, de les comunitats de veïns i de les persones. I per fer-ho possible, els grups municipals sota signants acorden. En primer lloc, manifestar la seva preocupació compartida amb la ciutadania per l'increment d'alguns fets delictius a la ciutat i en particular per aquells fets que generen una major alarma social. En segon lloc, a assolir el màxim grau de presència, proximitat, treball comunitari i efectivitat policial als barris el més aviat possible. En tercer lloc, cobrir totes les vacants existents a la plantilla de la policia local. En quart lloc, requerir el Departament d'Interior perquè incrementi el nombre d'efectius policials destinats a Mataró, d'acord amb les necessitats reals del servei que la ciutadania demanda i en el marc del sistema de seguretat pública. Cinquè, abordar la inseguretat amb especial atenció a les persones amb més risc de vulnerabilitat i a les persones joves amb programes d'intervenció social, educativa i habitacional. En sisè lloc, refermar el suport dels grups municipals als cossos de seguretat que treballen al nostre territori, així com també a altres professionals i al teixit associatiu que tenen el mateix objectiu. Setè, actuar de forma contundent contra les activitats delictives que afecten de manera especial els col·lectius més vulnerables i també contra aquells grups delictius que generen més inseguretat. Crear espais específics de contacte, informació i participació ciutadana a través dels quals mantenir un diàleg permanent sobre la situació i les necessitats i percepcions de seguretat de la ciutat i els barris. Novè, fer front a aquests compromisos en la màxima unitat i consens polítics i socials, entenent que la seguretat ciutadana és un bé comú del qual no se n'ha de fer un ús partidista. I desè, convocar de manera immediata el Consell de Seguretat de manera extraordinària obert a entitats representatives de la ciutadania per presentar i debatre les propostes derivades del present acord. Moltes gràcies. Sí, quan diu que s'ha d'assolir l'experiència policial al barri, em ve a la memòria la campanya que vostès van fer amb la policia al barri
d'incentivar més la presència policial. Això vol dir que no ha funcionat aquesta campanya o encara fa falta molt més? El que diu és el que diu. És el compromís dels grups municipals d'incrementar aquesta presència, de prendre mesures que permetin, dins de l'organització municipal, prendre mesures que permetin incrementar aquesta mesura. I això és el que diu i això és el compromís. Parlant també de cobrir totes les vacants de policia local que falten, de quantes places de seguretat? Fins ara són 10. 10 places. Sí, després ho acabarem de... Si Cristina, en un moment ho acabem de... Tu acabem de precisar. Com parlar d'una... Entenc el que dius. Però el que fem ara és una valoració de la necessitat i de cobrir aquesta necessitat. Per tant, doncs el que diu és precisament la necessitat d'incrementar-ho. I aquest és el compromís. Reformulo una pregunta. Hi haurà variació en el que és l'estratègia de policia de barri que s'havia fixat al principi de la legislatura? El que diu és que s'ha de fer per complir amb aquests objectius, és un compromís de tots, doncs, òbviament, el que hem parlat a la Junta de Portaveus és plantejar alguns canvis, mirar d'acordar-los i que compleixin amb l'objectiu de tenir més presència policial. Quan diuen més presència policial i que donen suport als cossos de seguretat, tenen plantejat en algun moment demanar el suport de les altres forces policials com el CNP o així? No crec que siguem nosaltres qui ho ha de fer, això. El primer dia, 5 de febrer, hi ha una visita del conseller d'Interior a la comarca i a l'home de l'alcaldes i alcaldesses i traslladaran aquestes peticions d'allà o ho faran prèviament de forma extraordinària? La setmana que ve tinc Junta Local de Seguretat, tenim confirmada la presència del director general de Seguretat, el senyor Jordi Jardí. També se'ns ha estat comunicada la presència del conseller d'Interior properament, si no estic equivocat, el dia 5, en el Consell d'Alcaldes, i aquell dia el que és la meva intenció és no només participar del Consell d'Alcaldes, sinó poder mantenir una trobada amb el conseller, amb el qual poder explicar el negrit del consistori. La setmana passada l'Associació de Veïns feia una roda de premsa reclamant moltes més mesures a nivell social. L'Ajuntament s'haurà de treballar amb l'Associació de Veïns. Quines mesures socials es poden arribar a acordar de forma més immediata? En el conjunt de la Junta de Portaveus d'avui, i tenint en compte el sentit i l'esforç de ser aquí plegats, diré que seguirem treballant, com s'ha treballat al llarg d'aquests 3 anys, que hi ha projectes en marxa, però que l'accent d'avui no només és aquesta part social, que en podeu trobar algunes mesures en el pressupost del 2019, per exemple, sinó, doncs, com preguntava el Fede, aquesta necessitat de més presència policial. Vista la situació que s'ha arribat, que ha propiciat fins i tot aquesta declaració institucional, s'ha aturat en algun moment el mea culpa per algo que s'ha fet malament? No t'ho diré. Sí, vist tots els últims aconteixements que ha propiciat aquesta declaració institucional, s'ha aturat en algun moment el mea culpa d'alguna gestió que s'hagi fet que no es devia de fer o que es podia haver millorat? És una declaració de mirada endavant, de respondre de primer lloc, com diu molt clarament, doncs aquest empatitzar, estar al costat de la ciutadania que té aquest neguit i en segon lloc, doncs com abordar aquest fenomen, perquè potser li entengui que amb el màxim consens possible els seus representants comparteixen el seu neguit i volen prendre mesures per resoldre. Les relacions amb l'Associació de Veïns com són a hores d'ara? Amb l'Associació de Veïns de Rocafonda. És que una cosa és el govern i una altra cosa és el que estic intentant. És el que estic intentant. Hi ha una altra entrevista, perdoneu. No, però és de tot l'Ajuntament, al final. No, bueno, però nosaltres estem parlant de la declaració. Abans és el que he intentat dir-vos. Nosaltres hem treballat, hi ha propostes en marxa, però l'accent avui és aquesta declaració institucional.
per valoracions sobre si ha funcionat, el que no ha funcionat o no ha funcionat. Crec que és una responsabilitat del govern, no del, del grup de l'oposició, i el mateix que ve a la situació amb la societat de Rocafort. En el que sí que hem coincidit, en la nostra portaveu, és que valorem molt positivament tota la feina que fa tot el teixit associatiu, sense diferenciar en tot el que abarquem a totes les entitats. Molt bé, molt bé. No, és que precisament... Jo, fora, no sé què dic, cosa de dir. Sí, esclar, però si parla una persona, parlem tot. No, és la declaració que hem acordat, el que diu és el que diu, l'hem presentada i m'ha assenyat, doncs, òbviament, tenim el dret de parlar amb el govern o amb el grup de l'oposició. Moltes gràcies a tots.